una entitat amb 160 anys d'història, som la segona més antiga d'Europa i del món. Això té un valor increïble per diverses raons. Una, precisament, pel fons de cultura que tenim aquí, a Catalunya i a Barcelona. I després, la sort de poder gaudir d'exposicions com aquesta. La veritat és que aquesta exposició, jo em trec el barret, castellà-català, és igual. Llavors, em trec el barret, és una exposició meravellosa, de veritat, et felicito. Et felicito per aquesta mostra. Jo tenia moltes ganes, moltes expectatives i sobretot us he de dir una cosa que em fa gràcia explicar-la per una raó. Perquè de vegades amb ella, amb la Clàudia, la veiem a Instagram, ei Trujillos, ei Trujillas, tot el significat aquest, que és el seu anècdota d'explicar les coses, com les explica. Ara entenc moltes coses d'aquí, ei Trujillos i Trujillas. Per què? Perquè la bruja és ella, de fer una màgia que està aquí a les parets. De veritat, jo et felicito, a tot l'enhorabona. Espero que tinguis molt d'èxit perquè amb tota l'obra, de veritat, tens a qual millor, vas mirant i gaudeixes moltíssim. Només dic que felicitats de part de l'agrupació i amb el meu nom com a president de l'entitat, moltes felicitats. I ara jo li dono la paraula a ella. Si vols expressar alguna cosa i explicar alguna cosa, tu mateixes. Els teus Trujillas. Moltes gràcies, primer, a José Antonio, per aquesta oportunitat. Gràcies a vosaltres també per haver vingut. Estic molt contenta, sobretot perquè molts de vosaltres ja em coneixeu, però jo vosaltres no, i avui us poso cares, molts us conec pel nom, però us estic coneguent, tinc l'oportunitat de xerrar amb vosaltres i de fet això és el que més il·lusió em feia en realitat, a part de mostrar la meva obra, també és tenir aquest contacte amb la gent. I bé, explicar una mica a nivell de la meva trajectòria artística, a més, estic molt contenta perquè aquesta és la primera exposició individual que faig aquí a Barcelona i la primera abans que Sant Feliu, abans de la pandèmia, és a dir, que fa bastant de temps, i entre amics tan sols havia fet alguna exposició col·lectiva, va ser aquí també, que vaig participar en una obra, i també una galeria que es diu Aran, que ja no existeix, de fet. Sí. Llàstima que tanquin galeries, sempre és una pena. Quan hauria de ser al revés, haurien de créixer les galeries i bé, com podeu veure, doncs, la temàtica que us presento són els cercs, perquè a mi m'agrada molt pintar paisatge natural, tant que sigui marina, natural com urbà, però els cercs els disfruto molt, especialment també sobretot perquè la tècnica de l'aquarel·la és una tècnica molt adient per aquesta temàtica, perquè potencia molt l'expressivitat que tenen els cercs, l'explosió de formes, de colors. Gràcies al treball amb l'aigua i amb la humitat podrem fer aquests difuminats i el cel tot és suau difuminat. I ho disfruto molt tant pels colors com per les textures com per aquest concepte difuminat. I bé, doncs, m'inspiro també en fotografies que faig en excursions o viatges. I què més dir? Si teniu alguna pregunta, doncs ara amb el picoteo i tot això ja anirem xerrant. Ja he xerrat amb moltes altres, però vull xerrar amb tots, o sigui que... I bé, per l'últim, moltes gràcies per haver vingut. Un plaer i ara xerrem. Jo sempre dic-vos una cosa que sempre intento explicar a les inauguracions dels artistes, és que penseu que darrere de cada quadre hi ha una trajectòria, hi ha una història a explicar i que t'explica. Llavors, a vegades, a l'invertir en una obra d'art original, això estem fent pinya entre nosaltres
i penseu que és una labor que porta molt de temps a darrere, que a vegades invertir en una aquarel·la original, penseu que com aquesta no hi haurà una altra. Encara que ella intentés copiar-la, és impossible. Penseu que només hi ha tècniques que no es poden copiar. I una és l'aquarel·la, precisament. El pirograbado i l'aquarel·la són impossibles de tornar a copiar. Per què? Perquè la base és un paper de cotó i la pintura es fica amb el cotó, llavors és impossible que una persona pugui repetir una aquarel·la igual. Per això et dic que us animo que si voleu fer una col·lecció bona d'aquarel·les, aquí podeu començar a comprar alguna aquarel·la molt interessant. Simplement gaudiu de l'exposició, que mereix la pena, de veritat. Torno a felicitar la Clàudia perquè és impressionant els sens que ens porta. I la convido que l'any que ve o quan sigui es porti marines. Hem vist alguna marina però no la dic. Aquest ha sigut el tema cels, doncs podríem fer el tema marina. Jo ahir ho deixo perquè les portes aquí a casa el tens obert, ja ho saps, de palanquitat, i quan tu vulguis ja saps on tens que fer. Moltes gràcies a tots per venir, a l'entitat, i ara farem un pica-pica celebrant aquesta magnífica exposició. Moltes gràcies.